En els Ludis Aguntini Virtuals 2021, l'Oficina Indumenta et proposa elaborar una fíbula de filferro. Es tracta d'una sibela metàl·lica o imperdible amb el qual els antics romans subjetaven les seues robes. S'han trobat fíbules de diferents formes, com per exemple d'omega, d'espiral, zooformes, etc. Algunes fins i tot podien portar adorns com a pedres precioses. T'animes a fer la teua pròpia fíbula?